hi ha alguns de Madrid que no saben català o en saben molt poquet i llavors necessiten que gent que parla el català els expliqui o els digui moltes paraules que ells no saben. Per exemple, que wheels són rodes en català. Ah, wheels són rodes en anglès. Saps anglès també? Sí. Molt bé. Wheels. Wheels són rodes en anglès. I saps que jo em sé una cançó? Sí? És Quina? així. Las wheels del autobús dan vueltas, vueltas, vueltas. Las wheels del autobús dan vueltas, vueltas por el pueblo. Molt bé. I també me'n sé una altra, de la Una altra? bocina, i la hem de cantar en català. A veure. La bocina de l'autobús fa pip, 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 pip. La bocina de l'autobús fa pip, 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 por el pueblo. Molt bé. És que saps que... Ah, però clar, espera, que si la cantes en català hem de canviar una paraula. Una només. Perquè bocina en castellà està bé. Bocina, sí. Però també es pot dir claxon igual que en català. En català es diu claxon. Però saps què? Què? A veure si saps com es diu bocina en anglès. Ostres, no. Com es diu? Tu saps? Es diu wheel. Wheel? Sí? Wheel. Ah, wheel és rueda. Wheel. Wheel, molt bé, wheel. No, però... No, les rodes es diuen wheels Sí? amb S i wheel sense la S és bocina en anglès. Ah, molt bé. Claxon. Wheels és en anglès rodes. Molt bé. I wheel és bocina en anglès. Escolta, i blau? Les El color blau, com és en anglès? Blue. Molt bé. I com es diu el vermell en anglès? Red. Red, molt bé. I com es diu el color taronja en anglès? Taronja. No, es diu orange. Molt bé. Vinga, seguim Molt traient. bé. Seguim treballant. I saps què? Jo Què? també sé una altra cançó. Quina? Saps com es diu? Que es No. diu la wheel de l'autobús hace pip, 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 pip. La wheel de l'autobús hace pip, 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 por el pueblo. Seguim traient, si vols que algú no pots treure'l, m'ho dius, perquè jo tinc molta força. Mira quina força. A veure quina força tens. A veure, mira. Mira. Quina força tenim, mare de Déu. Mira. Uf, mare de Déu. Tinc molta força. A veure si puc jo. Aviam. No ho has de fer amb les dues Clar, mans. tens de raó. Espera. A veure si puc. No pots? No puc? Ui, sí. Sí que he pogut. Aquesta estava fàcil, eh? A veure, provem una altra. Prova una altra. Vale, mira, vaig a provar amb aquesta. A veure si puc. I que aquest sí que no pots. No puc. M'ajuda, Roger? Mira com ho faig A jo. veure, com ho fas tu? Mira. Hola, quina força! Ja l'he Molt bé. tret.